Si hi ha alguna qüestió, la Elia us proporcionarà el micro. Si voleu, començo jo pel mar. A la dona que és cantina, jo tenia dubtes de quina televisió formava part dels temps de les que tu has establert. Perquè tu l'has establert dintre la tradició... Dones passives. No, a la tradició literària... La poesia de cançoner o...? Sí, clar. Quan fas uns esquemes, els esquemes són els esquemes, i quan fas dues coses acabes, hi ha límits, no? Perquè clar, ja és un sonet d'una clara tradició literària, perquè està enganxat amb el que havien fet els anteriors, a part, però ara també hi ha uns temes mitològics que són els anteriors, i després, clar, hi ha uns elements també de ficció. Però jo crec que encaixa perfectament la dama que es pentina en aquesta dona que no parla, i que és passiva, i que a més és estrictament producte de la transformació d'una tradició, no? I aquí hi ha el tòpic del rector que escriu una voluntat culta, no? Claríssim, si coneix els textos anteriors, segur, no tots, però els coneix uns quants, i el que fa és la voluntat. I diu, quan hi queda el dubte aquest que hi ha, que diu l'Albert Rossic al primer volum de l'obra completa, que diu, és que no fot ser en forma els anteriors. I estan fent de l'òpera de Góngora i de Quevedo. Si més no hi ha aquesta distància al final, que és un final una mica inesperat, no? Perquè davant de tot això, el que diu ell, prou, que aquesta ratlla, no? Demana una treva, no? Que és un final que t'esperaries una compassió final de plaer i de... A propòsit de la imitació de Rosselló Porcel, he trobat molt interessant, no hi havia pensat en la reixa. Esclar, sobre la reixa perquè també està pensant molt bé en la reixa, però en canvi sí que havia vist altres coses, perquè el vers aquell de... Peru de lliris i de llunes mina. Doncs això també està tret d'un poema de Vicent García, però dels que jo he considerat que no era seu per les rimes, que és un sonet que diu només comparacions, vaja tot fora, alabastre, coral i perles fines, que abreviar per uns i empobrir mines sols és gastar el que un poeta plora. Què també és això? Perú, de fet aquí diu piruns, però evidentment era la lliçó correcta, és peruns, que és el plural de Perú. I a més a més em sembla recordar, per això ara ja no puc comprovar, que en un dels poemes afegits en el suplement de l'edició de 1840, un que em sembla que és escatològic, també hi ha alguna cosa que està treta d'allà i surt en el poema de Rosselló Porcel, que per tant vol dir que no simplement agafa un poema, sinó que és un homenatge a tota la poesia del... El cas de la reixa em sembla evident. Sí, sí. El que passa és que això és molt interessant també perquè demostra que el rector que llegia Rosselló Porcel no era exactament el rector, de vegades, no? Vull dir que els nostres avis i besavis, etc., llegien, quan agafaven un volum de l'edició del rector o un manuscrit, troben allà un conjunt de poemes, si es pensaven que tots eren de García, hi havia molts que no eren de García, i alguns d'aquests, en aquest cas, en fa un ús profitós, diguéssim, no? El poeta Rosselló Porcel, però de vegades alguns d'aquests poemes havien utilitzat justament amb la voluntat contrària, no? De desqualificar, que és el que comentava Albert en la seva comunicació, és un tema també interessant. Si puc contar una cosa amb una resposta del que preguntava el professor Bargalló. Quan intentes categoritzar les coses, sempre hi ha coses que se t'escapen per alguna escletxa.
Però el que volia dir és que les dones quotidianes de la poesia del rector, és a dir, quan llegeixes poesia del Cancionero Viejo, hi ha un munt d'escenes en què apareixen dones fent coses com anar a la font, cantar una cançó fora d'una casa, caminar pel carrer, hi ha escenes realment quotidianes, i això són poemes que venen de la tradició oral i que són probablement del 13 o del 14, són poemes molt antics que es van actualitzant i que finalment cristal·litzen el Cancionero. Jo que crec és que en aquesta època, com que hi ha una voluntat de introduir la realitat quotidiana en l'art, en general i en la literatura en particular, aquest tipus de referents, aquest tipus de models poètics van bé perquè encaixen amb aquesta voluntat. Llavors, en el cas de la dama que es pentina, jo crec que conflueixen dos models, que és el de la dona quotidiana de la poesia de Cançoner, el de la dona idealitzada i observada pel jo poètic, que també he esmentat abans, i a més a més en aquest cas hi ha una altra cosa que això ens ho va fer veure, o almenys a mi m'ho va fer veure el professor Balsalo Barallà fa uns anys, que és que segurament al darrere, almenys de la composició de García, sembla probable que hi hagi l'episodi bíblic del rei David, amb Betsabé. El rei David espia Betsabé mentre s'està banyant crec que l'ha fet, l'observa i es troba en un terrat, no? De manera que aquí conflueixen diversos models. És un exemple bonic per veure com procedeixen els poetes d'aquesta època a l'hora d'escriure els seus poemes, perquè no tenen només un model al cap, sinó que van hibridant models que tenen en ment. I aquesta hibridació és especialment intensa en una època com el barroc, no? Potser en el Renaixement les imitacions són més pures, no? S'imita un model concret, en el barroc s'imiten formes diverses. I només una última cosa, crec que el poema de la dama que es pentina és molt interessant perquè l'atenció aquesta n'oculta, que l'has explicat molt bé i que té a veure amb el contrast dels colors, en realitat és una sublimació d'una tensió més profunda i més, com vull dir, bé, d'una tensió sexual que li produeix la contemplació de la dona i que ho estilitza en aquest combat dels contrasts entre el blanc i el negre. És un poema meravellós també per això. Jo només volia fer una precisió quan parlàvem de que els contemporanis, poetes actuals, quan llegeixen García, quan llegien coses que no eren seves, no ens ha de fer pensar que aquestes altres composicions que no són seves no són interessants. No? Són de l'època, tenen la mateixa qualitat, és el mateix món, la mateixa visió del món. Per tant, en aquest aspecte no és... Vull dir, són poesies que no s'han de menysprear. Amb el comissari Pedrals van tenir un drama que ens ha costat superar quan vas publicar que el sonet acròstic de Santa Teresa no era del rector. I ens havíem passat la vida babejant, i de vegades quan t'ho vaig dir, vas dir, bé, però continua sent un bon poema. I dic, sí, és bé, ja sé. Sí, no, és que a mi també em va ser, a part que jo tinc dos articles sobre això, amb una diferència, crec que de 2 anys entre l'un i l'altre, i el primer dic que es deia i el segon dic que no. El segon és l'últim. Sí. Perquè vaig estar dubtant i al final vaig arribar a la conclusió que no, i ho vaig argumentar en el segon article. Però com que en el tercer volum de les obres de Vicent García surten tots els poemes apòcrifs, allà apareix tota l'argumentació i sempre podran dir, home, aquesta argumentació no és bona. Per tant, es podrà desmentir, si content. Expliqueu tot, en el tercer volum hi haurà els poemes, això que deies, els bons, però també n'hi ha alguns que no són tan bons i que també li volumaven. També n'hi ha bastants, aquests. Ho dic perquè també veiem que també tenim aquí una colla d'estudiants. Està bé també fer la reflexió aquesta de que de vegades l'autor que llegim, potser, paradoxalment, no és el mateix al segle XIX que al segle XX, que al segle XXI, perquè potser la seva obra resulta que no és exactament la mateixa. Ara l'ha limitat un corpus de 163 poemes, a les edicions de 1703 i del segle XIX n'hi ha 200 o 220, vull dir que llegia molts més i també això formava l'autor, diguéssim. En la 1840, la de 1840 hi ha un suplement i allà s'incorporen moltes més poesies, la majoria sí que són espúries. I aquí hi ha també una qüestió
comercial, perquè és un autor que agrada molt, llavors és com, ha descobert un poema inèdit i surten els diaris, surten el suplement, no? És com, hi ha demanda de rector, per tant, si trobem més coses, millor, no? I n'hi van afegint, però esclar, al final això acaba formant una imatge de l'autor que no es correspon del tot amb la que avui tenim, i és interessant reflexionar sobre això, sempre. En aquest aspecte va sortir aquest any un article en un diari que feia servir com a títol uns versos d'Espuris, aquell de Jo me cago en l'amor i l'hermosura. I quan em van fer l'entrevista vaig dir, no, aquest poema no és d'ell. Dintre l'article el desmentia ell mateix. I el periodista ja va dir que sí, ja ho va treure, i diu, però no m'ho han deixat treure. És a dir, el diari, la redacció del diari, m'han dit que ho posés, i ja dic, però és que no és seu. Diu, és igual, desmenteixo dintre l'article. El titular sigui aquest, no? Com bon titular, no és com la veritat. Que la veritat no t'espatlli un bon titular. És un exemple per a les escoles de periodisme. Bé, per qui sigui, però sobretot per Albert, per una cosa que ha dit, i que ell ho sap perfectament perquè és qui ho ha escrit, precisament, no? Parlar del segle XIX. El segle XIX és el segle en què es valora més el rector de Vallfogona. Vull dir, és el segle en què hi ha més edicions reals, diríem. No edicions d'estudi o de no sé què, sinó edicions reals. I a més per una altra cosa, qui ho ha estudiat precisament ets tu, no, Albert? Doncs perquè hi ha tota una part molt important dels escriptors catalans del segle XIX que són del segle XIX. Dic, perquè de vegades sembla que només ho siguin uns, d'escriptors del segle XIX, que no tan sols segueix la línia del rector explícitament, sinó que, a més el converteixen en un mite. Concretament el d'això, el Pitarra, i després el Feliu Codina, esclar, que transforma el d'això. Ho dic perquè pot fer l'efecte com si els escriptors del segle XIX anessin contra el rector. I jo diria que més aviat és a l'inrevés, diríem, no? El que passa que sí que hi ha un grup d'escriptors que se'n distancia, diríem, per les raons que li has explicat, diríem, en unes quantes ocasions. Només volia fer aquesta puntualització i res més. És que això és molt interessant i a més, esclar, sí, jo ho vaig explicar, no?, que ho vaig fer veure, que hi ha tot aquest sector que va en contra de l'acadèmia i que, perquè hi ha el sector acadèmic d'en Bofarull, de Milà i de Rubió i Lluc, tots aquests que el condemnen, però hi ha tot aquest sector popular, Frederic Soler i companyia, que justament el que fan és el contrari del reivindiquen, no? I totes les edicions que surten a la segona meitat del 19, és d'aquest sector, i el venen, i les revistes satíriques, i l'obra de teatre d'en Pitarra. Però la veritat és que costa tant desfer-se no sé, dels tòpics o dels llocs del que s'ha dit sempre, que jo mateix potser tendeixo a donar més importància al sector acadèmic, que és clar, perquè els acadèmics venim d'aquí, és a dir, hi ha una escola, que és la Milà i Fontanals, després Rubió i Lluc, després Nicolau d'Olver, Martí de Riquet, aquesta línia va als professors universitaris d'ara, i en canvi tot aquest sector popular ha quedat sense una herència directa. Però aquest sector popular és importantíssim, ho sabem tots, perquè sense aquest sector la Renaixença no hauria pogut triomfar. Però és que encara és més important, hi ha un altre aspecte, que tinc pendent un article per explicar-ho, que és sensacional. La idea de Frederic Soler, del català que ara es parla, tota la reivindicació contra els jocs florals i que sembla que hagi quedat condemnada i que no hagi portat enlloc, és en l'arrel de tota la reforma de Pompeu Fabra. Pompeu Fabra ve d'aquí. El Pompeu Fabra de l'Avens el que fan és aplicar els principis del català que ara es parla. I, per tant, en realitat aquesta és l'escola que va triomfar. Però com que l'acadèmia ha anat per un altre costat,
doncs tendim a anar donant continuïtat al sector acadèmic quan en realitat el que ha acabat triomfant, sense que ho acabéssim de saber, és aquest altre sector. I de fet, això que dius, Magí, és exactament així. O sigui, el rector pràcticament és un autor construït públicament al segle XIX i que de fet desenvolupa la funció, jo diria que és gairebé la funció d'un poeta nacional, prèviament al que seran pròpiament els poetes nacionals, que seran ja Verdaguer o, si vols, en certa manera Guimarà o ja més endavant, etc. No? Però el prepoeta nacional, o qui fa la funció de poeta nacional abans que existeixi el concepte, és Verdaguer, perquè els mecanismes, és García, perdó, perquè els mecanismes de construcció d'autors i de mites del XIX el porten cap aquí, però això, tot i que és un procés frustrat, vull dir que queda escapçat a partir de la dècada dels 70 quan les crítiques comencen a ser més furibundes de part del sector de l'acadèmia. Però sí, el segle XIX és capdalt, és el moment en què és més popular, sense cap mena de dubte, perquè a part de la poesia, a més, es imprimeixen i es difonen per tot arreu les anècdotes, tot en anecdotari, té una difusió que fins a aquell moment era oral, estrictament, i bueno, també manuscrita, no? Em sembla, en part. Però en aquell moment passa a ser impresa i molt les anècdotes es difonen d'una forma, corren com la pólvora, vaja. Vull dir que el segle XIX, estic totalment d'acord amb tu, és fonamental en la història del rector. Perdoneu, és que tinc una certa frustració perquè li vaig dir al Francesc que faria una comunicació sobre aquest tema i vaig veure que no tindria temps, que seria impossible. És una altra qüestió, però a veure, només dues cosetes i ho deixo aquí. El que has dit, per exemple, de Fabra, clar, pensem que hi ha tres escriptors fonamentals que segueixen aquesta línia, que són Apel·les Mestres, Santiago Rossinyol i Joan Maragall. Però no és broma, no és broma, de segle XIX a segle XX. La paraula viva. I després una altra qüestió que penso que també s'hauria de tenir en compte, que efectivament el rector es converteix en un mite, encara que sembli una mica paradoxal, republicà. Sí, republicà. Perquè tendim a pensar que només els Pitarres i companyies doncs només eren populars, diríem, no? I no eren només populars, vull dir, són una base important. El teatre català del segle XIX és bàsicament republicà. I prou, no dic res més. No, només un segon per afegir-me el fil aquest de Magí. Hi ha una obra de teatre que es diu Per Catalunya, d'un autor, Hermenegild Vila Salvietti. És tot sobre el rector de Vallfogona com a estandard del catalanisme i de Catalunya i això, i el republicanisme i tot això. Però tota l'obra de teatre constantment està plena d'arengues polítiques subversives i és... No, no, perquè és una cosa ja més molt secundària, diríem, literàriament, i el sé molt rar, no? Però si el pots trobar, busca'l perquè trobaràs tot això, tot aquest fil. Jo volia anar per un altre cantó, però que de les figures aquelles que has explicat, que hi havia les figures mitològiques, la dona mitològica i la dels jocs de paraules, diguéssim, la dona textual, en el poema aquell de l'Aurora, jo tinc la sensació que Flora no és només el mite, sinó també la... És a dir, que diu que encara que faci núvol o que el dia estigui tapat, la Flora segueix esponerosa. I no només he pensat en això, sinó que és que, a més, en el de la dama, quan Ferreter rellegeix i diu com un arbre molt alt, clar, si és una flora, collons, i està al terrat, és un arbre molt alt. Saps? Vull dir que és una cosa que, a més, la Laia Noguera reprèn, no sóc un arbre i tal. Vull dir que la conya de que la flora sigui flora no, tenia la seva possibilitat de ser. Per què no em dius allò que em deies del pregadeu, que era molt interessant? Ah, no, sí, que el pregadeu, la femella se'l menja el mascle quan estan copulant. Per tant, és un pregadeu de rostoll, és un que ja s'ha tan menjat. El que passa que ara dèiem que hi ha un dubte, no? Que si no arriba a consumar res, tampoc no el pelen, no? Bueno. Hi ha una altra cosa del poema de Ferreter, em sembla que és, o el de Laia Noguera, no recordo, que acaba, el dels braços, diu, els braços són com arbres,
Sí. El Jou Ferreter. Aquesta imatge és Dafne, vull dir, és una imatge molt típica del barroc, vull dir que se m'ha confirmat una mica la lectura. De fet, també a vegades tinc la sensació que els que analitzem poemes anem a construir lectures més enllà de l'escriptura del poeta. I acabem, i és igual, potser, vam trobar una cosa que el poeta com a escriure doncs no en tenia cap consciència. Però ja es tracta d'això. Sí, sí. I els poetes ho agraeixen, sí, t'ho dic. Un joc de paraules. Això, aquest fregadeu que dius que no ho pot ser perquè encara no l'ha consumat, deu estar en capella. Jo li volia fer una pregunta a Marc Soles, que és que aquesta categorització, que és molt útil per entendre com funcionen les dones en Garcia, si la podríem aplicar per norma general, no a la poesia amorosa, sinó a tota la poesia del barroc, i cas que sí, perquè estava pensant en Fontanella i molts responen a la mateixa categorització, en què diferiria, o si és que difereix en alguna cosa, la poesia de Garcia respecte, per exemple, a la Fontanella, que ho coneixes tan i tan bé. Jo crec que... I una altra cosa, si, en el cas que no difereixi, si Garcia té a veure alguna cosa amb el que després es produeix, és a dir, si és el referent que tenen els poetes que venen després. Seguríssim, això seguríssim. De fet, comencem a trobar traces de Garcia en l'obra de Fontanella, tot i que són molt subtils i s'han de buscar molt bé, però hi són, la qual cosa demostra que Fontanella és un bon coneixedor de l'obra de Garcia, això segur. En què es diferencien? Per començar, en l'obra de Garcia pràcticament no trobarem pràcticament cap poema o cap composició de tema o de caràcter seriós. N'hi ha alguna, naturalment tenim el panegíric, tenim algun poema religiós, però fora del panegíric són poemes molt comptats. És una poesia de caràcter fonamentalment satíric, irònic, jocós, etc. En Fontanella hi ha una part de poesia satírica, però després hi ha altres registres, diguéssim. A banda d'això, em preguntaves pels models? Si la categorització... Si servia. No, jo crec que no acaba de servir del tot, perquè serviria, però hi ha una cosa que trobem en Garcia i en canvi en Fontanella és absent, que és aquestes dones que pretesament provenen de la realitat quotidiana. El vincle amb la realitat quotidiana, en el cas de Fontanella, és més discutible. D'acord que hi apareix, o sigui, el que passa és que Fontanella és un individu que traspassa la seva vida pel filtre de la ficció i aleshores, esclar, per exemple, quan es parla de la seva relació amb les monges, que és una cosa, en aquest cas, documentada, el seu tracte amb les monges del Convent dels Àngels de Barcelona, allà construeix tot un argument que el fa a partir de materials de la tradició poètica del tòpic dels grans de monges. Però ell, efectivament, va interaccionar amb aquestes dones. Per tant... Però la quotidianitat de Fontanella no és la mateixa que la quotidianitat de Garcia. Naturalment, clar, tens raó. Sí, això té a veure amb el context social en què es veuen cadascun d'ells. Clar, el context de Fontanella és més urbà, més elitista, perquè ell és una persona d'una classe social elevada de les elites barcelonines, mentre que Garcia és un personatge que primer circula per tot el territori, que pertany a un altre estatus social, a una altra classe, i que a més escriu per un altre públic. No? Una altra de les diferències essencials seria que Garcia escriu per un públic que no és tan extremadament culte com el de Fontanella. És un públic culte, perquè són bàsicament frares, capellans, gent de la baixa clergat i de la baixa noblesa, que tenen, per tant, un coneixement, una familiaritat amb la cultura humanística, però no tenen el grau de sofisticació que tenen els ciutadans honrats de Barcelona de 40 anys més tard, no? que són gent que ja han llegit, o com a mínim els sona què fa Góngora i quina és la revolució poètica que s'ha produït a partir dels anys 10, que és quan Góngora es torna boig i fa totes aquestes meravelles descomunals. No? Per tant, clar, una altra diferència essencial és que
Fontanella és un postconcurí convençut i abraça decididament el postconcurisme, mentre que García no. O sigui, en tot cas és un gongurí, ell diu que no, que l'acusen de gongorejar en algun dels poemes, no? Diu allò de que gongoreix i sol sol, però crec que ho diu pensant en els poemes, poemes primers de la Góngora, els del final del 16, que és una altra Góngora, una mica diferent. Per tant, aquí hi ha també una altra diferència. O sigui, resumint, una qüestió de models, de públics i de registres. Seria on trobaríem les diferències, tot i que els vincles entre l'un i l'altre cada cop els tenim més, els anem identificant, i això. Jo després d'aquest debat, és una minúcia, només el que vull comentar, i també va pel Marc, que aquesta pastora que reapareix en l'altre poema, que és molt típic de la pastorela, del gènere de la pastorela precisament, no? Des de Cerdaric, de reapareix aquests personatges de la pastora. No sé si aquí al darrere aquest referent. I per altra banda, el que deies de les dones textuals, que potser podria ser un pretext doncs, per escriure, em sembla que no té cap gràcia si realment no existeix aquesta dona que es diu així, no? Per tant, no? Si no té cap tipus de gràcia. I sembla que siguin aquests cercles de poemes que ens deia abans l'Albert Rossic, no? Que queden en un cercle més tancat, més reduït, no? Que no formaria part d'aquestes antologies d'avui, no? De fet, un dels poemes que no he llegit tenia aquell de la Caterina Real, i això tenia un que parla d'una dona que es diu Serafina. A Pitarra, a la comèdia, el rector de Vallfogona, s'empesca una situació en què se suposa que algú ve a dir-li alguna cosa al rector i li parla de la Serafina, i ell li diu digue-li que no es molesti per allò que li vaig escriure l'altre dia. No? Per tant, Pitarra assumeix que hi ha poemets d'aquests, sobretot els més curtets, que García els escriu per enviar-los a la gent que té a prop, que té un sentit. Naturalment no ho podem comprovar perquè no som allà, però té una explicació, té un sentit, sembla coherent. Per tant, podria vèncer, eh? Vull dir, potser he exagerat una mica o he estat massa taxatiu a l'hora de dir que no hi ha. Però és curiós que hi hagi tantes dones que generen una excusa poètica amb el seu nom. És una mica sospitós. I sobretot que molts que altres poetes també ho fan, Fontanella també ho fa, i és una pràctica habitual de l'època. Pot ser que coincideixi, però costa de saber. Hi ha en Fontanella, que tenim una mica més de documentació de les dones a qui escriu, ens costa determinar qui s'adreça exactament, en veure si encara és més complicat, em sembla. Però... La Marina t'ha enfonsat. Gràcies. No volia felicitar tots tres per les aportacions que heu fet aquí, que han estat extraordinàriament brillants. I a més van o remen en la direcció, diria que correcte, en el sentit que en el segle XIX parlàvem ara fa un moment d'aquell García popular d'una banda i el García denostat per l'altra, i avui en dia estem incidint molt en el García literari, que és el que ens fa falta, no? Oblidar, o no menys tenir, però sí, deixant en una banda el García popular, reivindicar la figura literària del García escriptor, i obviar també la denostació moral. Parlava Laia Miralles allà darrere que la quotidianitat de Fontanella no té res a veure amb la quotidianitat de García, i jo afegint aigua al vi, que no té a veure amb la quotidianitat, cap dels dos, amb la quotidianitat estricto senso. Ho dic perquè en una de les teves diapositives, Marc, parlaves del retrat de la realitat històrica de la dona al segle XVII. Jo crec que és exagerar una mica, perquè... Sí, si justament... fixes, és una cosa que és un tema que no he desenvolupat en el temps. Ja. S'ha colat a la diapositiva, però no hi havia de ser. De fet, tu mateix t'has contradit sistemàticament perquè has parlat de tòpics i motius literaris, que és el que són, perquè la normalitat no té cabuda en la poesia barroca, eh? Sempre es busca motius literaris o tòpics que siguin motiu literari o que permeten un joc burlesc o de crítica moral o de la manera que sigui. Per tant, no hem de pensar mai en que allà s'està recollint cap realitat quotidiana, sinó simplement alguns biaixos concrets de la realitat. I fruit del debat, de l'escalfor del debat, també agrairia que baixessi una mica la calefacció, perquè aquí estarem cuits d'aquí 5 minuts. Bé, si no hi ha res més, doncs ara fem una pausa i fem un cafè.